Natació, prova. Ves-tu la prova. Natació, prova. Natació, prova. Prova, natació, no popa, prova. Vinga, va, natació, que t'està quedant enrere. Ara sí, una mica més, natació, stop aquí, aguantant tots. Ahí está. Ahí va. S'haurà de fer de nit. No hi ha res que encengui la vida. Millor que entendre que ens hem de morir. Ara sí, tio. Si vols que surti el sol, abans s'haurà de fer de nit. Conserves tota la set de cantar, de venjança, d'escriure o de dir. Si vols que surti el sol, abans s'haurà de fer de nit. Mira com brilla la llum dels estels que fa milers d'anys es van extingir. Si vols que surti el sol, abans s'haurà de fer de nit. Cal que plogui abans de veure l'arc de Sant Martí. Si vols que surti el sol, abans s'haurà de fer de nit. Déu-n'hi-do. No hi ha res que encengui la vida. Superigualats, que cabrons, tio. Millor que entendre que ens hem de morir. Si vols que surti el sol, abans s'haurà de fer de nit. ¡Vamos, para bravo! ¡Para bravo! ¡Ay, qué cabrones, tío! Me van a hacer sufrir, ¿eh? ¿Qué pasa, tío? ¡Bien, bien, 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 bien! Bien, bien, bien. Ahora sí, tío. Ahora sigue Dani. Aquest giro, tío. Me cago en Dios, Venga, que se noten los 20.000 metros. De buscar
les dunes, el teu cos sota la lluna m'atrapa quan cau la nit. Y el matí sempre... ¿Qué, Dani? Yo ahora los he visto igual, ¿eh? Bueno, incluso antes en Badalona, ¿eh? Es l'últim, tio. És ahora ja, eh? És més cap allà, molt més. Més. No hi seré per despertar-te, em va agradar estimar-te i... Vale, aquí. Jo soc músic de carrer, del teu pas... Vamos. Deixo l'alegria a l'aire, per quan vulguis parar. Que s'encenguin els tambors, al ritme de la tempesta, de buscar-te entre les dos. No es veu, encara no es veu, eh? Hòstia. Gràcies.